fem una petició molt concreta per un tema molt concret. El que demanarem divendres és que la pujada de l'IVA tingui un efecte neutre sobre els títols de transport públic. Les targetes de transport públic, els títols de transport públic tenen l'IVA del 7% i, per tant, davant d'un augment de l'IVA del 7 al 8, doncs podria arribar un increment final del títol de transport públic. Volem recordar que aquests títols de transport públic porten ja 2 anys durament castigats amb successius increments, a més, efectuats en plena crisi econòmica. Per exemple, la T10, que és el títol més usat, el 2010 va acabar respecte al 2009, ha sofert un increment del 8,89%, mentre que l'IPC s'ha incrementat al 2%, el 2,2%. Per tant, la T10 ha sofert un increment del 8,89%. La 50-30, per exemple, s'ha incrementat amb 7,6%, la T familiar un 5,7%, la T més un 5,8%, la T jove un 5,5% o la T dia un 7,2%. És a dir, tots aquests títols de transports que ja es van veure fortament incrementats el 2010, Convergència i Unió no està disposada a acceptar ni un cèntim més d'increment pel que fa i que pugui repercutir a les famílies. I, per tant, nosaltres el que demanem és que aquest anunciat increment d'IVA del 7% cap al 8% doncs tingui un efecte neutre sobre els títols de transport públic.